ara a seguir amb les ponències. Durant la tarda hem parlat d'esports. Ha sortit el Girona de futbol, ha sortit el Barça, la Marta Madrenas també ha anomenat l'Uni Girona, però si ara hi ha un esport que més enllà d'aquests està de moda, podríem dir que és el running. El proper ponent ens parlarà d'això perquè ell ho ha fet, l'ha agafat com un mètode de vida, podríem dir així. Ara el següent que entrarà serà en Marc Pinsach. Ell és esportista d'alt nivell i corredor de curses d'esquí i també de muntanya. Un fort aplaudiment per ell. Bueno, moltes gràcies per ser aquí. Bona tarda a tothom i bé, una mica impressionats per la gent que acaba de parlar, intentarem estar a l'altura i no només perquè parlarem de muntanyes. Bé, aquesta foto que teniu aquí darrere és dels últims campionats del món d'esquí de muntanya que es van fer aquest hivern a Verbier, no? I és això, com veieu, molta gent, molts de núvols, un paisatge espectacular i bé, és el que ens trobem habitualment a les curses d'esquimo o de trail running, no? Perquè bé, ara anem de dir així, no? Trail, running, ski, biking, swimming, perquè si dius, sembla que si dius vaig a córrer, vaig a fer pells, vaig en bici, sembla que siguis un ningú, no? I una mica per semblar que fas l'esport de veritat ho has de dir així, no? Esquimo, trail running, bé, semàntica a part, això és un resultat durant aquests campionats del món on aquí és la cursa de Vertical Race i vaig aconseguir el meu millor resultat des de, bueno, de tota la vida i bé, vaig arribar en una cursa molt disputada que vaig estar lluitant per les medalles durant gran part de la cursa amb un tal Kilian Jornet que, bueno, per variar va guanyar la cursa. Vaig arribar a cinquè, que, bueno, per mi és un gran resultat. Ara bé, si evidentment si el compares amb tot el que ha fet en Kilian i, bueno, i altres esportistes, doncs és un resultat totalment insignificant i totalment petit, no? Però bé, també entens que l'èxit o el fracàs és una cosa totalment subjectiva, és una construcció que et fas a dintre el teu cap, no? Perquè un resultat que avui et sembla molt i molt bo, al cap d'uns anys passa i et sembla una merda. Tu vas en una cursa, el que arriba segon està trist i de cop tu t'has dutxat, passen les hores i encara estan arribant populars, no? I veus de cop, tu estàs allà ratllat perquè potser la cursa no t'ha anat bé, volies guanyar, has fet segon i de cop veus una persona arribar al cap de 3 hores i es fot a plorar de l'emoció de tan sols haver creuat la línia de meta, no? Doncs això, bueno, ho veus i et fa pensar que, bueno, a vegades guanyar o perdre és una cosa bastant subjectiva, no? Hi ha qui diu que el primer guanya, el segon perd i el tercer participa. Bueno, això és una frase que queda molt bé, però bueno, menys que no siguis en Kilian o, bueno, com que aquí hi ha algun ciclista que parlarà després, en Contador o gent d'aquesta que són fores de sèrie, doncs la resta de persones que competim aquest tipus de curses i ho intentem fer de la millor manera possible, hem d'intentar trobar motivacions i victòries que no siguin no només arribar primer, no? Perquè si no ja hauríem plegat fa anys. Doncs bé, com deia, fa això, 10 anys que faig curses d'esquí de muntanya i bueno, amb aquests 10 anys he aconseguit algun altre títol de campió d'Espanya, algun cop dintre dels 10 primers en copes del món, campionats del món, i bueno, i quan era en categories inferiors vaig arribar a ser campió del món, no? Però bueno, aquests resultats, com he dit, en el seu moment fan molta il·lusió, et semblen una cosa molt gran, però a mesura que van passant els anys esperes que quedin petits, no? I és que és això, no? Estem aquí, com he dit, són 10 anys ja que porto fent curses i és un esport aquest nostre que bé que els resultats només es veuen fins al cap d'un temps i que a vegades és complicat, no? Esperar i tenir paciència perquè les coses arribin en un món on tot passa extremadament ràpid i gairebé no tenim temps ni de pensar. No hi ha temps, vull dir, el món de les empreses també viuen esclaus una mica d'aquesta immediatesa d'aquest moment i molts cops no hi ha, vull dir, projectes que potser haguessin tingut
més temps per poder créixer, potser al final haguessin sigut exitosos i bueno, la immediatesa del temps que ens ha tocat córrer fa que es precipitin i no arribin a tenir èxit. Però bé, com deia, segurament un dels pensadors que ha definit millor aquest moment que ens ha tocat viure és un sociòleg polonès que es diu Zygmunt Bauman, i bé, ha definit el temps que ens ha tocat viure com allò que, bueno, que ell ha anomenat com a modernitat líquida, no? I bueno, què vol dir, què s'amaga darrere d'això, d'aquesta descripció? Doncs s'amaga un temps on res és per tota la vida, tot canvia extremadament a gran velocitat, no hi ha valors durs, la religió ja no és una cosa que marca de la manera que ens hem de comportar, no hi ha ideologies, grans ideologies, més enllà de la del diner, segurament. I bé, tot això es tradueix en un... perquè, per exemple, canviem d'armari cada 2 per 3, que un mòbil que et compres un any, l'any següent ja gairebé estigui antiquat, que una mica fem un... com si tinguéssim un mando, no? I fem zapping, no? També canviem, de la mateixa manera que canviem molt ràpid de roba, canviem molt ràpid d'aficions i d'aficions, i tot això porta a que un esport o altres coses de la vida que requereixin un temps sigui complicat, no? A mantenir la constància i mantenir el sacrifici a llarg terme, no? Segurament tot això que descriu aquest pensador, i que, bueno, que jo crec que, i no perquè ho cregui jo, sinó perquè és un dels pensadors més, bueno, que la gent coincideix en que descriu millor aquest moment, tot això va una mica en contra de lo que és l'alt nivell, no? L'alt nivell, com bé dit, són 10 anys per arribar a aconseguir un 5è lloc en un campionat del món, i encara, bueno, tot just ara és allò que comences a dominar l'activitat, a trobar-te més o menys còmode, conèixer-te tu mateix, conèixer el teu cos, conèixer el rival, saber com has de córrer. Doncs tot això només arriba al cap de 10 anys. Doncs bé, l'alt nivell és això, no? Requereix ser-hi cada dia, cada dia, cada dia, cada dia, vol dir cada dia, eh? No un dia sí, un dia no, un dia perquè plou, un dia perquè fa calor. No, avui, per exemple, hem sortit i hem anat a pedalar a Roca Corba i, bueno, eren 35 graus i bé que ens hem fotut la matxacada, perquè, bueno, és el que toca, i al final és el que acaba és la diferència. L'entreno, bueno, hi ha una frase que diuen els russos que és entreno dur, cursa fàcil, no? Doncs bé, una mica és això. I bé, com bé deia, això, l'alt nivell és requereix ser-hi cada dia, no és només un compromís d'un dia, d'una setmana, d'un mes, d'un any, de dos, sinó que és un compromís a llarg terme, no? En certa manera és com un negoci familiar, no? Que requereix ser-hi cada dia, perquè la persiana, si no hi ets, no s'aixeca sola, no? Doncs una mica és el mateix, cada dia s'ha de ser al peu del canó. I bé, jo crec que potser l'alt nivell, de la manera com l'entenc, en certa manera potser és com una... potser seria molt agosarat dir-ho, no? Però és com un moviment una mica contracultural del temps que ens ha tocat viure a Occident, no? Perquè quan tothom canvia ràpid de cosa, tu has d'estar allà al peu del canó i ser-hi, no? I ser-hi no només els esportistes, eh? També els empresaris, suposo que han hagut de fer més hores que un rellotge per aconseguir treure endavant els seus projectes, i etcètera, etcètera, no? Bé, com veieu, això d'entrenar, a part de servir per fer curses més o menys bones, dona per donar-li bastant al tarro, no? Perquè estàs moltes hores allà sol i la màquina va, clar, què has de fer, no? A part, el paisatge és bastant inspirador, no sé si és per això o per una altra cosa, però clar, al final t'acabes... et fas preguntes, les intentes respondre, les respons, te'n fas més, i bueno, acabes una mica amb un cercle una mica viciós que no acabes de trobar la resposta ben bé per què ho fas, no? Però bueno, és una manera d'intentar-te organitzar, bueno, el caos que tens, i fas una mica una classificació de les coses, no?
Però bé, més enllà d'aquest anàlisi fred i racional, si faig esport i al nivell és perquè m'ho passo bé, primer de tot, perquè m'agrada i una cosa tan simple i tan subjectiva i tan primitiva com això, que m'ho passo bé. Després, de retruc, trobes una sèrie de... Quan fas esport hi ha una sèrie d'hormones que se segreguen i són hormones plaents, no? pel teu cos i et fa que et sentis bé, no? I segurament que anar a córrer és la forma més barata de passar pel psicòleg, no? Després, de retruc, també bueno, és una manera de cuidar el teu cos, tot i que a vegades quan vas a 200 pulsacions durant 2 hores et preguntes si realment això va bé pel cos o no, però bueno, els metges diuen que sí. Després també, de retruc, ja que tu passes bé, de retruc també, doncs a fer un bon resultat, també va bé pel bueno, tots tenim un petit narcisista dintre nostre que ens agrada cultivar i amb l'esport i amb les curses, competir contra els altres i competir contra tu fa que aquest ego i aquest narcisista se senti més o menys satisfet, no? I després també perquè la gent que em trobo pel camí, que m'acompanyen, com abans he parlat d'en Kilian, que ens competim molts entrenos, aquí és una cursa per equips amb un noi també d'aquí Girona, bueno, de Banyoles, que es diu Nil Cardona, doncs això, doncs la gent que em trobo pel camí i que m'acompanyen en aquest viatge, com deia aquell, són molt bona gent, no? Però bé, per sobre de tot, també el que he vist és que competint trobes una raó per, en aquest moment de desorientació, de no saber massa bé on estem, d'això, que anem navegant sense tenir cap certesa, cap punt concret de suport, etc, etc. Això, en el meu cas, m'ha servit com un punt ferm des del qual fonamentar la meva manera d'estar en el món, no? És un punt de certesa, un punt des del que creure, des del que somiar, des del que lluitar i des del que donar sentit a la teva vida, no? Hi va haver un president americà, Abraham Lincoln, que deia que és més important la vida dels anys que els anys de vida, no? I en aquest sentit, per mi, l'alt nivell, fer curses, fer-ho en aquest ambient, no? A la muntanya, ha sigut la manera de donar vida als anys i de sentir-me més viu, no? I bé, després de gairebé 15 minuts parlant i dient en paraules el que jo sento competint, no hi ha millor manera d'acabar que il·lustrar aquest viatge a través de la competició i a través de l'alt nivell amb un vídeo que, bueno, que espero que us agrada, un petit vídeo, perquè com deia l'Isaac i la Cuesta em sobren 2 minuts 40 i si no, no acabaré el temps.